Va néixer com una inquietud fa 6 anys. El 2015 érem tres amics, jo i dos amics més d'aquí de la Pobla, el Toni i l'Adrià, i va començar com un hobby, com una... I per què no ens fem uns esquís, no? Va ser la idea que va donar el Toni un dia i vam començar a investigar de com es podien fabricar esquís de forma artesanal, i quan ja vam trobar una mica tot el que era la metodologia que seguiríem, doncs vam començar a fabricar-los, però a l'inici era fent uns esquís per nosaltres, un per cada un, i ja està. La cosa va tenir molt d'èxit, van funcionar molt bé, la gent els veia i els amics ens en demanaven, i fa 3 anys jo vaig començar amb Liken com a marca. Bueno, hi va haver tot un procés en aquells 3 anys, no, d'aprenentatge i també a nivell d'empresa, i doncs va ser el 2018 que vaig fundar la marca. No hem de mirar només prestacions, preu i quedar-nos aquí, sinó que hem d'analitzar tota la resta de valors, no? O sigui, si a nosaltres com a consumidor ens aporta valor que el producte no l'hagi fet una multinacional, l'hagi fet una persona, que sigui de quilòmetre zero, que hi hagi un tracte proper, tots aquests valors de l'artesania, que sigui un producte de molt alta qualitat, que estigui cuidat, que es pugui personalitzar, deixant de banda tot l'aspecte més visual, no? Que siguin uns esquís molt diferents, singulars, de fusta. Tot això és el que fa que una persona pugui dir, ostres, doncs jo vull uns esquís així perquè això a mi m'aporta valor, no? Ja portava anys donant voltes i bueno, va sortir la idea aquesta dels esquís com a hobby, però jo ja li anava donant la volta al cap a veure si això podia ser que es podia convertir en el meu estil de vida, no? I bueno, va ser lluitar i treballar-ho molt, enfocar-ho i deixar una feina amb una multinacional, una feina bona, amb unes molt bones condicions laborals, per llançar-me al món de l'emprenedoria, la incertesa, però amb una cosa molt clara, que sabia que venia a viure a un lloc on tenia claríssim que volia viure, i amb una feina que creia que em podia aportar molta felicitat, no? I bueno, això ho vaig pensar fa 4 anys abans de fer el canvi, i ara que ja fa 3 anys que estic amb l'Iken, ho reafirmo, i és que ara em costaria molt desfer el canvi, o si sapigués el que és la meva vida ara i no ho hagués fet el canvi seria molt dur. Vull dir que estic supercontent d'haver fet aquest canvi perquè és un estil de vida que em fa molt feliç.